proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Temps era temps. Quan un rei volia sentir música, cridava a un músic, a un trobador. I aleshores aquell trobador se les empescava, feia una poesia, feia la música i li cantava aquella cançó. I dels trobadors en sortien totes les músiques que en aquell temps se sentien. Vet aquí que a Catalunya teníem un rei que es deia Jaume I el Conqueridor, un gran rei, segons he sentit dir. I aquest rei tenia a disposició seva diversos trobadors, diversos d'aquells músics que li cantaven cada vegada que ell volia regalar-se les orelles. Diuen i expliquen que un dia, passejant per Barcelona, hi anava el trobador del rei. I aquell trobador del rei, tranquil, amunt i avall pels carrers, va anar cap a una barriada on tothom era molt treballador, molt pobre la gent. En allà es va endinsar aquell trobador. I per aquella zona, per aquell carrer a mà esquerra i després a mà dreta, una banda i a l'altra, va començar a sentir una cançó que li recordava a alguna de les seves. S'hi va anar acostant. Venia d'aquella casa, i en aquella casa hi vivia el terrissaire, i el terrissaire era aquell que feia plats i olles de terrissa, i sí, en allà el va veure i el va sentir. Mare de Déu Santíssima, el va sentir, i de quina manera el va sentir? Cantava molt malament el terrissaire, sí, cantava una cançó d'ell, una cançó que havia fet el trobador pel rei, però la cantava molt malament, i a més la cantava sense haver-li demanat permís. Això no pot ser, no pot ser! El terrissaire va entrar en aquella casa, en allà on aquell feia la terrissa, i va començar a trencar pots, olles, plats, de tot va trencar, sense donar peu a que el terrissaire es defensés. El terrissaire va callar, però què feu? Es va embarallar, i d'allà no en va sortir el trobador fins que no va acabar de trencar-ho tot, tot i tot. Aquesta cançó és meva! Li va dir, i vos no sou qui per cantar-la, i molt menys de la manera que la canteu. És meva la cançó. I se'n van tornar el trobador cap a Palau. És allà on vivia. El terrissaire va quedar destrossat, tot plegat se li havia trencat, s'havia quedat sense cap olla, sense cap plat, sense res. Tot era trencat. Havia estat a la ruïna, estava a la ruïna, el terrissaire. Com que va sentir que era el trobador, se'n va anar de dret cap a Palau. I a Palau, quan hi va arribar, va començar a cridar. Els soldats no el volien deixar entrar, no, però ell des de la porta de Palau va començar a cridar. El terrissaire de Sa Majestat és aquí per parlar amb el trobador de Sa Majestat. El terrissaire de Sa Majestat? Varen començar a sentir tots els soldats. Vés-te'n d'aquí, que el Sa Majestat no té terrissaire. Jo sóc el terrissaire del rei perquè visc a la ciutat del rei, de manera que vull entrar aquí en el palau i vull parlar amb el trobador del rei que m'ha enviat a Can Pistraus tota la meva feina. I el trobador del rei va sentir els crits, la cridòria del terrissaire, i va pensar, ui, aquest crida massa. Va baixar el trobador del rei. Ell, que parlava amb el rei de tant en tant, que li cantava cançons a cau d'orella, com aquell qui diu, ell, tot així, enxerinat, en veure el terrissaire, li va dir, vés-te'n d'aquí, que tu no ets ningú. I el terrissaire va començar a cridar, i es varen començar a barallar entre tots dos, i tant varen cridar, sobretot el terrissaire, perquè li demanava que li pagués tot allò que li havia trencat, que el rei ho va sentir tot plegat. I el rei va sortir, i en veure aquell esbalot, va baixar. Va preguntar què passava. El terrissari li ho va explicar. I en explicar-li, el rei va rumiar una mica, no gaire. I es va mirar en el seu trobador. I li va dir, trobador, aquest home té raó. Paga-li amb els teus diners tot allò que li has trencat. El trobador va callar i li va pagar. El terrissaire, amb els diners, se'n va anar cap a casa seva, enfadat, però havent cobrat allò que li havien fet malbé. I diuen i expliquen que aleshores el rei va continuar parlant amb el trobador i li va dir que se n'anés, que no volia que li cantés mai més cap cançó, que ja no era trobador del rei, perquè el rei no volia que ningú que treballés amb ell fos tan avar que no deixés que les seves cançons les cantés la gent que les pogués sentir. Que no les feu per ser cantades, que no les feu per ser sentides,
Doncs un cop han sortit de la vostra boca, deixeu que tothom en gaudeixi. Així era el nostre rei, Jaume I, el conqueridor, li deien.